Port de l'Estany, a 5 quilòmetres de l'Ametlla. És un port natural. Al fons les Muscleres. Del camí de ronda de l'Ampolla a l'Ametlla. Al fons de les Muscleres. I al final, Santa Llúcia i Morrodegós cap al final. Això és Montmartre. Aquí tenim la marca del GR. Això és direcció a l'Ampolla, al GR.
roques de la Costa Dorada.